Ara és el torn en nom del grup parlamentari republicà del diputat senyor Bernat Soler. Moltes gràcies, president, conseller, diputats, diputades. Miri, senyora Sierra, la veritat és que tinc dubtes si vostè s'ha llegit la moció abans de venir, la seva pròpia moció, perquè ens ha parlat absolutament de tot, menys del que hi diu en aquesta moció. En tot cas, altre cop tenim a davant nostre una moció que ens parla d'una sèrie de continguts que han estat àmpliament debatuts, àmpliament votats en comissions i fins i tot en aquest ple. Suposo que això deu tenir una explicació, que és justificar la seva activitat parlamentària intensa, frenètica o potser, m'atreveixo a dir, repetitiva. Els ho vaig dir en la comissió i avui ho torno a dir en seu parlamentària. No perquè ho posin més vegades sobre la taula, no perquè cridin més alt, ens canviaran la nostra manera de pensar. De fet, el posicionament del grup que represento ha quedat ben clar en comissions i plens anteriors, i el capteniment del govern al qual el nostre grup dona suport, i concretament al Departament d'Ensenyament, en aquest cas, evidencia la voluntat i la determinació per donar resposta a tot el que plantegen vostès. Malgrat tot, em correspon agrair-li la voluntat d'entesa i l'haver pogut arribar a acords en molts dels punts d'aquesta moció. En un primer bloc ens parlen d'un dels monotemes, els mòduls prefabricats, altrament anomenats per vostès barracons, i per què no, xiringuitos. No ens aturarem pas en aquesta discussió semàntica. No val la pena que cadascú els anomeni com vulgui, perquè la paraula en aquest cas no fa el cas. Com bé saben, l'autorització de mòduls prefabricats respon i ha respost sempre en aquests anys a donar solució a un increment de demanda escolar, especialment a secundària. Un increment fruit d'una situació conjuntural marcada pel fenomen migratori que vam viure al nostre país a principis de segle. I dic això perquè precisament un dels objectius d'una bona planificació és, sens dubte, saber discriminar entre les situacions conjunturals i les situacions estructurals. No fer-ho, no només en polítiques d'educació, sinó en tots els àmbits de govern, és generar un fals relat i, sobretot, satisfer les necessitats puntuals a costa d'hipotecar el nostre futur. I precisament el que no ens toca ni volem fer des del grup parlamentari republicà, i crec que des de qualsevol grup d'aquesta cambra, és hipotecar el futur del nostre país. És evident que el més fàcil seria retirar tots els mòduls que vostès demanen i substituir-los per nous equipaments. Però vostès s'han preguntat qui omplirà aquests equipaments quan la progressió poblacional vagi a la baixa? S'han preguntat què haurem de deixar de fer per construir tots aquests equipaments? S'han preguntat si tots els ajuntaments han fet la cessió dels corresponents terrenys? No. No s'ho han preguntat. No s'ho han preguntat perquè vostès únicament generen titulars i ho fan des de la manca de rigor. Nosaltres hem presentat una esmena en aquest punt. Malauradament no l'han acceptat i per sentit de responsabilitat hi votarem en contra. En un segon bloc ens parlen de garantir les ràtios establertes per la normativa vigent. Com no podia ser d'una altra manera, des del departament es treballa en aquesta línia, malgrat tots sabem que la matrícula es canvia al llarg de l'any pels moviments de les famílies o l'arribada de nouvinguts. Precisament per aquest motiu, la mateixa normativa preveu increments puntuals en aquells casos que sigui necessari i que tant des del departament com des de tots els agents que formen part de la comunitat educativa ho considerin oportú. Cal tenir en compte que no hi ha cap norma universal que serveixi per totes les realitats socials i territorials i estarem completament d'acord en que la tendència i la voluntat ha de ser la reducció de ràtios. I haurem de fer un debat madur, sí, un debat madur i serè, si aquesta reducció ha de ser general o en funció de les necessitats de cada centre. En tot cas, agrair-li que ens hagi acceptat la nostra esmena. I finalment, un tercer bloc on es posa de manifest la importància d'invertir en els mitjans necessaris per garantir una educació de qualitat, especialment aquells alumnes amb necessitats educatives especials. Ens parlen de garantir l'atenció i suport necessaris per tal que els alumnes amb trastorn d'espectre autista puguin quedar-se a dinar als menjadors escolars, si així ho decideixen les seves famílies. En aquest sentit, des del grup republicà, volem anar més enllà i concebre el menjador com un espai educatiu més, tal i com està previst en la proposta de decret que s'està treballant des del departament. En tot cas, agraïm l'acceptació de l'esmena que hem presentat al punt 6. Finalment, i com no podia ser d'una altra manera,
Vostès tanquen aquesta moció amb allò que tots voldríem, però que alhora sabem que no és possible ni assumible. Vostès demanen que el govern habiliti a cada exercici pressupostari una partida oberta i ampliable per a poder fer efectius els acords anteriors. Mire, senyora Sierra, aquest cop també em dirigeixo a tots els que donaran suport a aquest punt. Com bé deuen saber, la llei anual de pressupostos preveu crèdits ampliables per excepcionalitats. Per tant, jo els emplaço a treballar perquè els propers pressupostos puguin seguir donant respostes a totes aquestes reivindicacions que compartim. I perquè això sigui possible, en bona part, el que cal és que aquells que fixen any rere any les limitacions a Madrid siguin coherents amb el que demanen en aquest Parlament. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.